independentista, per encarar aquest procés, ha engegat un procés assembleari de base, amb assemblees obertes arreu del territori. A Blanes n'hem celebrat, alguns de vosaltres hi heu participat, són les assemblees de l'espai polític per la ruptura, amb el qual es pretén articular aquest trencament amb l'estat espanyol i encetar un procés constituent des de la base, des de l'esquerra, per superar tots els dèficits que tenim pel fet d'estar lligat a l'estat espanyol i a un sistema socioeconòmic totalment injust. Aquí hi ha molts temes. Com plantegem la independència, quin model de país volem, quines infraestructures volem, quins suports internacionals busquem. Mirem a Europa, mirem cap a una altra banda. Potser en Quim ens podrà comentar una mica la perspectiva de l'esquerra independentista en aquest sentit. I el primer que tenim és d'aquí un mes unes eleccions municipals que de ben cert són especials. Sí, el 24 de maig tenim unes eleccions que es presenten com un triple plebiscit en clau nacional, en clau social i en clau democràtica. En clau nacional, el fet és que és la primera vegada després del 9-N que la població té l'oportunitat de dir a les urnes que té ganes de trencar amb l'estat espanyol. En clau social, aquestes eleccions permetran a una majoria social que més enllà del procés independentista té ganes de canvis a nivell de defensa dels drets socials, a nivell d'infraestructures, a nivell de model de país en general. I finalment en clau democràtica permetran l'expressió de la ciutadania com a subjecte polític actiu i decisori en el procés de construcció de la República Catalana i del procés constituent del que parlen aquests fulls de ruta que volten últimament. Llavors, amb tots aquests elements sobre la taula, Quim, et volíem preguntar com a parlamentari, com a exregidor i com a militant de l'esquerra independentista, quin paper creus que té la CUP, tant al Parlament com als municipis com al carrer, en aquest procés d'independència i de transformació i de canvi que viu el país? Moltes gràcies per la presentació i per la introducció i moltes felicitats per la feina que esteu fent. Intentaré explicar, més o menys ordenadament, més ordenadament que menys, diferents coses que tenen a veure amb els moments polítics que estem vivint, amb quin paper ens toca jugar a l'esquerra independentista, millor, per què signifiquen aquestes eleccions municipals, per què tenen molt a veure amb les eleccions del setembre i per què tenen encara més a veure amb les eleccions espanyoles que estan per convocar, que no sabem quan es convocaran, però que com a màxim poden ser al gener del 2016. Són 3 estacions que tenim davant, 3 estacions que tenim davant, que marcaran un abans i un després, és a dir, el punt final o el punt i seguir a un procés que per nosaltres és d'alliberament nacional i social. Per la resta de l'estat espanyol es tracta bàsicament de saber si poden optar a un procés constituent a nivell de l'estat, com diuen alguna força política, o bàsicament hi haurà una refundació en clau transició espanyola del 78 del conjunt de l'estat espanyol per dalt, sense comptar amb la gent i d'esquenes, sobretot els catalans i les catalanes, exactament com el 78. Aquest és un escenari que volem explicar. Per poder explicar això també hem d'explicar una mica què és el que ha passat, què és el que ha estat passant fins ara i què està passant a dia d'avui. Fent un resum molt ràpid, estem immersos en una crisi econòmica i política, les dimensions de la qual no sé si n'érem conscients al principi de tot el que havia de significar. Hem pogut analitzar i comprovar que, malgrat la certa sorpresa inicial de la crisi, els propis mateixos que gestionen l'economia i que gestionen la política tampoc van saber veure la crisi, tampoc se la van esperar, però que ràpidament van reaccionar i que d'aquesta crisi el que hem de tenir molt clar és que no ens sortirem igual que vam entrar. Ens sortirem si no fem canviar les coses de lloc, si no provoquem una revolució o alguna cosa similar, diguem-ne com li diguem, si no provoquem algun canvi de rumb, en realitat de la crisi ens sortirem no iguals que vam entrar en termes de drets polítics, de drets socials, de drets democràtics, sinó que se'ns està aplicant a sobre un programa bàsicament calcat el que es va aplicar als anys 90 a l'Amèrica Llatina pel Fons Monetari Internacional, de retallades i reestructuració de l'economia de les administracions públiques en clau absolutament neoliberal, de més dependència dels mercats, més dependència de la banca privada, més dependència
dels fluxos econòmics amb menys drets polítics, amb menys drets socials, amb menys drets a la sanitat, amb menys drets a l'educació i, òbviament, amb una submissió laboral que fa que molta de la gent que ara mateix ha quedat fora del mercat laboral s'hi estigui prestant entrada de qualsevol forma, sense drets, sense contractes, sense limitacions d'hores. Estem reculant en el temps en termes de drets, en termes de lleis, en termes bàsics, molt més del que podria semblar que una crisi econòmica, un sotrac temporal de reestructuració, que moren les empreses que no funcionen i surten els brots verds de noves empreses que sí que funcionen. Això és l'explicació estàndard capitalista de com són les crisis econòmiques dins del capitalisme. Hi ha uns brots que no funcionen, unes branques que es podreixen, cauen, però llavors surten uns brots verds que surten amb més força i això dura una temporada breu i tot continua igual. I en aquests ens estan fent bàsicament un procés constituent des de l'ara. Ens estan reconstituint la nostra societat, el nostre marc legal de drets i normes, aquells pactes de la Moncloa, aquells pactes socials que havien marcat el temps de la transició, aquells 30-35 anys en què més o menys es respectaven certes universalitats de drets, a l'educació, a la sanitat, a l'accés a la universitat, etc. Tot això està sent qüestionat unilateralment, no qüestionat, sinó ja modificat unilateralment des de dalt pels mercats, a cop de decret i a cop de llei amb la majoria absoluta del Partit Popular i a cop de govern submís com el de Convergència i Unió, que tot just ara fa un any, 2 anys està començant a reaccionar i a veure que no pot continuar aplicant exactament tot el que li dicten la Troika, l'FMI, el govern de Rajoy perquè es carrega el país. I per tant intenta en alguns aspectes comença a reaccionar i aturar algunes de les barbaritats que tenia preparades per escometre. Això n'hem de ser conscients que d'aquesta crisi no en sortirem igual perquè tornar a una certa normalitat política, abandonar el camí emprès cap a la independència i cap a un procés constituent, que és el que pensem nosaltres que hem d'avançar en els propers mesos i els propers temps immediats, tornar a abandonar aquest camí i dir, bueno, escolta, l'economia es comença a recuperar, quedem-nos quiets a veure si passa alguna cosa, en realitat ens deixa automàticament un escenari molt pitjor al que teníem de partida abans de la crisi. Per tant, que ningú es deixi il·luminar en aquest sentit, il·luminar, encantar per les primeres xifres positives que l'IBEX 35 mostra, que no repercuteixen en la classe treballadora i que per res del món significa que anem a millor, sinó bàsicament que ells ja han aconseguit anar millor i a nosaltres ens espera un escenari bastant pitjor. I en aquesta crisi, si alguna cosa ha estat positiva, i fa anys que hem descobert i que estem, diguéssim, empenyent com a la cançó de l'Estaca, d'estirant a veure si cau, és que la crisi econòmica, que és bàsicament l'arrogància i l'avarícia d'una oligarquia espanyola que es pensava que podien robar molt quan no hi havia crisi i robar igual quan hi havia crisi i aprofitar-se de la crisi, aquesta avarícia també ha fet aquest esbombar per dalt, o sigui, bombardejar per dalt els pactes, els mínims pactes socials que permetien una mínima pau social i carregar-se'ls tots, amb la reforma laboral, amb el regal de diners públics als bancs, amb tot el que vosaltres coneixeu de sobres. El que ha fet també és obrir una crisi econòmica, esquerdes profundes, amples, en el règim institucional que ho tenia tot atado i bien atado, un partidisme perfecte que es anava tornant al poder, on uns es tapaven les vergonyes dels altres, uns es perdonaven les corrupcions dels altres, uns es prestaven diners dels altres i que per tant tenien més o menys a tothom sotmès. Tots els mitjans de comunicació més o menys avalaven aquest bipartit que governés tant a Catalunya, que era un bipartit diferent però a l'estat espanyol, però un mateix règim que funcionava amb una clau similar. Tot això s'està caient. El espanyol sap que sempre hi ha un factor que no té controlat, que l'ha tingut sotmès, calmat durant molt de temps, però que quan venen problemes grossos, quan es passen molt, quan roben massa, quan es veu massa que roben, saben que hi ha un factor que han de controlar, es posen molt histèrics però que no el tenen tot el controlat, que és la gent. La gent és perfectament cada vegada més conscient d'això, ha estat durant aquesta crisi, ha estat conscient de diferents onades de mobilització. A Catalunya en som plenament conscients que la força del motor del procés sobiranista és la gent, és bàsicament la gent mobilitzada, la gent conscient, la gent que no es cansa, la gent que insisteix, la gent que no es deixa encantar per discursos de tanqueu-vos a casa, torneu a casa, això ja va bé, no se'n pot fer res, la realitat no es pot canviar, això ja ho sabem, i la gent és l'únic factor que se li escapa al règim per tenir-ho tot controlat. Ho intenta de moltes formes també manipular la gent, però li costa sempre més. En realitat, hi va haver una dirigent d'una formació nova aquí a Catalunya que va dir que la CUP van molt lents perquè som formiguetes, nosaltres som un tsunami. Som un tsunami que va a conquerir l'Estat. I té bona part de sentit el que diu. Nosaltres, a l'Esquerra Independentista, la feina la comencem des de baix, la fem a poc i la construïm sobretot posant l'epicentre de l'acció política en la gent.
no en el partit, no en les institucions, sinó en la gent, en l'autoorganització, en obrir casals, en obrir assemblees, en participar als moviments populars, etc., perquè som perfectament conscients que l'única peça que se li escapa al règim no són les institucions. Les institucions no canvien la realitat, la canvia la gent que té les institucions, però no les institucions, sinó que és la gent. I a més, si som un poble ocupat políticament, és a dir, un poble sense estat propi, un poble que no té instruments d'accés a la sobirania política sobre el seu territori, sobre els seus recursos, sinó que en depèn d'un altre i per tant no té sobirania pròpia en forma com a mínim d'estat independent, formalment per accedir a la sobirania, de res ens serviria traçar una estratègia només comptant amb les institucions. Si no tenim institució a conquerir, sinó que l'hem de construir. Per això és en bona part la lluita de l'esquerra independentista, construir també poble organitzat que pugui després governar institucions que permetin l'accés a la sobirania, per tant, un estat propi, però un estat propi anclat en la gent i per tant radicalment democràtic sota el control popular. Aquesta és una mica l'explicació del factor gent que per nosaltres és determinant.